Lo que no me quiere molestar ellos. Mira, por ahí donde estamos Pásame este lado. Si voleu, anem a començar. Pásame este lado por abajo. Por allí, por en medio, por abajo. A ver, perdona, me quedé un segundito solo que ponga lo del sonido. Tírame por aquí abajo. Perdón, está mi marido también. Ya, pero no sé, si no se siente muy mal, ¿no? No, termino. Vale, perdón. Tú veas. Sí, bona nit. Si voleu, anem a començar. En primer lloc, gràcies per vindre a aquesta sessió que ja teníem pensat que tindria que començar. Hem muntat aquesta reunió tècnica per a que se pugui informar de tots els projectes tècnics i el treball que han fet tant Joan Marco, així amb nosaltres, com Vicent Iber, que a partir de la situació que se va crear del novembre, de la inundació de novembre del 2020, recordeu que varen veure que les aigües dels barrancs que venien de la muntanya entraren en la ciutat, no una sinó dues vegades. Aleshores varen plantejar la necessitat de tindre un estudi per part de la Universitat Politècnica per a que se poguera fer una valoració i un estudi tècnic important de referència per a després veure quin tipus d'actuació tindríem que fer en dues qüestions. Per una banda, el que ens van explicar tant Joan com Vicent és un estudi de inundabilitat dels barrancs de les Estrelles, Fos, Maria Gràcia, i de l'Arena, i els efectes produïts pel canal interceptor. Seria la primera part de l'estudi que ells han tingut. I la segona part és un estudi d'inundabilitat del barranc de la Casella i del barranc de l'Estret. Pensem que ells van a explicar-nos aquests estudis, nos donaran els detalls de com l'han fet i després obrirem un torn de preguntes tècniques, sobretot, o de valoracions que vulgueu fer i que ells puguen contestar. D'acord? Un poquet és la idea de la sessió d'avui. Joan, Vicent, teniu la paraula. N'hi ha representants dels partits polítics de la nostra corporació, dels mitjans de comunicació i també de les associacions de veïns. Bueno, pues jo parlem de les temes molta més gent. Sí? Bueno, parlarem en dos coses alhora. En realitat se trata de dos estudis. Bàsicament perquè el CIRA té tres problemes d'inundabilitat diferents. Tres problemes d'inundabilitat diferents.
que són, en primer lloc, el Xúquer, com sempre. En segon lloc, els barrancs de la Casella i de l'Estret. I, en tercer lloc, els barrancs que baixen del Respirall, que són estos quatre, que els noms no són molt oficials, i són tres problemes que cal separar-los. Cal separar-los perquè uns acoplen en els altres. Però l'estat de risc que se té en aquests moments és molt diferent d'uns respecte dels altres. I el primer que tenim que fer és situar-nos respecte del Xúquer, respecte de lo que pensa, de lo que pensa la Confederació en els mapes actuals del risc del riu Xúquer. Això està tret de la cartografia oficial del Ministeri en l'estat de risc que tenim en aquests moments en Òrcia. Les zones més en violeta són les que tenen més risc. Lògicament, aquí està tota la zona del riu Verd, el riu Xúquer, i si se fiquen, allà hi ha una barrera. Una sèrie de llocs que no tenen risc a 25 anys. En canvi, sí que tenim un risc prou important així darrere. Primera qüestió molt interessant. Això no ve del Xúquer. Això no ve del Xúquer. I per a 100 anys, la cosa va més. El riu Xúquer, la inundació la té limitada per esta ratlla, i tot això és risc que ve, bàsicament, de la Casella. I de l'Estret. Això no sempre ha sigut d'esta manera. Originalment era així. Després s'ha anat col·lapsant-se conforme per unes raons geomorfològiques. I ara estem una altra vegada en aquesta situació per les obres que s'han fet respecte al Xúquer. Bàsicament, la raó està en la geologia. Anem a veure. Això és el mapa geològic oficial de l'Institut Geològic i Minera. Teniu així la ratlla. Estos terrenos són molt més antics de lo que és l'antiga illa i tot el que és la plana del Xúquer. Així tenim uns terrenos que poden tindre 30.000 anys, mentre que estos terrenos tenen 4 o 5.000. Hi ha un desnivell prou important. Desnivell que va a menys, perquè tota la plana del Xúquer va pujant i pujant, cada riuat va deixant terra, i aquesta zona, tot això, puja més a pressa que tot això, que són terrenos més antics. De manera que, si això ho posem d'una manera geomorfològica, pues, el que tenim és això. Aquest esquema és el que cal tindre en el cap. Tenim una sèrie de muntanyetes, quan apenes es poden dir, arriben fins a la Cova Llarga. Tenis Carcaixent, fins a la Cova Llarga, i tot. El que era un glacis de fa 30 o 40.000 anys, que ha sigut erosionat pel riu Xúquer i el que és el vall del Xúquer, que se va reduint-se. Darrere d'aquesta barrera arriben tots els barrancs que baixen de les muntanyes, que tenen dos tamanys. Per un costat tenim tot el barranc de la Casella i l'Estret, que venen per ací, en negre tenim el Maletó, que venen per ací, i després tenim quatre barranquets que baixen de l'Espirall. Els dos primers arribaven, aquesta foto està dibuixat sobre la foto del 57, foto del 57. Es veu que el Sira arribava fins ahir, només, tot això és nou. I aquests barrancs arribaven a Ixer, a l'Alquenense, bàsicament. D'ahir iniciem per un barranc que després es va acondicionar i va desaparèixer dins de la trama urbana. I després també tenim uns quants barrancs, un parell de barrancs que venen per baix, que aquests arribaven fonamentalment al sector de les bases. L'Alquenense també en alguna ocasió eixia per dos costats. De manera que tenim així la barrera i el que sofreix les inundacions del llac. Ara després hi posarem números. Si fem un tall de la ciutat per l'eix de l'Alquenència i de la vila, el que tenim és el barranc que baixen de la muntanya, un punt fons
tenim el barri de l'Altenància, les muntanyetes aquestes, més o menys per on està l'església de Sant Joan, el braç mort del riu, la vila i després el riu. I, com dic, això és un relleu fòssil. Això és la plana d'inundació del Xúquer i això és el que era l'Altenància. Això se va plenant més a pressa que això. Ara, què passa? Pues que en aquests moments la Confederació i el Ministeri pues, han fet unes obres molt importants en el riu Xúquer. S'ha fet la presa de Tous, la presa de Bellús, i aquestes preses, en aquests moments, el Ministeri considera, i jo crec que possiblement es queda curt, jo crec que té al final més nivell de protecció de lo que pensa el Ministeri. No és que s'hagin quedat curtes en les solucions. En la meva opinió, ells són molt prudents i diuen que el nivell de protecció és de 100 anys. Jo penso que és alguna cosa. Bé, el cas és que el Sida té una bona protecció respecte del Xúquer en aquests moments, prou important, encara que les riuades són molt fortes. En canvi, no tenim cap de protecció respecte de la Casella i respecte de l'Estret. Protecció zero, pràcticament. En canvi, respecte dels barrancs que baixen del respirall, se té una certa protecció que és la que ha donat el canal interceptor, que està construït en una primera fase en la part de baix i que després està ara en tràmit d'avaluació i el nostre treball ha sigut, en primer lloc, avaluar aquesta obra com està i aquesta obra el que s'ha projectat és un canal que arreplega els 4 barrancs, tant els dos que baixaven a l'Altenància com els altres dos que anaven a les bases. Tot això encara no està fet. Està fet el canal de baix, la part de baix. En l'inconvenient de que el pas per la rotonda és una població prou complicada hidràulicament. No és fàcil adaptar-se. Bueno, aquí teniu més o menys les conques. Ja es veu clarament que les conques que baixen del respirall, que són aquestes d'ací, són molt més xicotetes que les conques que venen de la Barraca i de la Casella. Hi ha una diferència molt gran. Així les teniu en més detall. Tot això s'ha modelat en primer lloc hidrològicament i en primer lloc s'han estudiat les pluges són de les més grans d'Espanya, s'ha fet una estimació de pluges. Això és quasi estàndard, vull dir que ja se sap, se sap molt, s'ha refinat, però bueno, estem en el que estem, unes pluges importantíssimes, com ja sabem són la zona més potencial d'Espanya, de manera que està la cosa molt clara. Bueno, en aquestes pluges s'han fet una modelació hidrològica. Així tenim una comparança en les dades oficials del Ministeri. El Ministeri, per a 500 anys, 500 anys és una barbaritat, jo prefereixo parlar de 100. 100 anys que és el nivell de protecció oficial que té el Sida respecte al Xúquer. L'estimació que té el Ministeri per a 100 anys és per a Casella 251 metres cúbics per segon. Ahí no està inclòs l'Estret, que li dona encara més. I el Ministeri no ha estudiat els barranquers de l'Espirall, clarament. Només ha estudiat els afluents del riu. De l'estiu d'aixes dades i d'una calibració d'un model hidrològic, en les pluges que hem parlat abans, hem arribat a uns hidrogrames que estimem per al retorn 25 i per al retorn 100 anys dels diferents barrancs.
Això és la representació de cabal temps. Si ens centrem en els 100 anys, estem parlant de que la casella està per els picos dels 100 i pico metres cúbics i l'altre està per picos dels 250, el de les 3. Mentre que els altres pues, no arriben a 50. És a dir, quan parlem del xúquer, estem parlant de 3.000 metres cúbics. Nivell de protecció, 100 anys. Quan estem parlant de la casella i l'estret, estem parlant de 300-400. Uns segons. I quan estem parlant del barranc que baixen del respirall, estem parlant de 30-40. És a dir, una tercera menys. I això és el que jo volia que posaren en perspectiva. Perquè en el que han tret, el nivell de protecció que se té respecte dels barrancs del xúquer, com ha dit, són els 100 anys, els barrancs del respirall en el canal, de moment, estem en 10 anys, però el canal està dissenyat per a més, per 100 també. Podria tragar 100. Si no fora, perquè té un problema. Té un problema al final. Respecte de casella i de l'estret, el nivell de protecció és 0. És a dir, primera cosa que hi ha que tindre clar, en aquests moments el risc fonamental que té el Xile ve dels barrancs que baixen de la barraca i de l'altre. Això és en aquests moments el risc més important respecte del que té que preparar-se més la ciutat. Bueno, en tot això s'ha fet també una reconstrucció de la riua del 5 de novembre del 2020, el que portava cada barranc, i s'ha vist que s'ajustava, els estudis que han fet, s'ajustava al que després se va contrastar en la realitat, de manera que una vegada que tenim calibrats els models, el model hidrològic, en aquest moment se passa a la modelació hidràulica. La modelació hidràulica informàtica, bàsicament, partim de posar en primer lloc tota la cartografia en un DTM, en un model digital del terreny. Després s'han posat en la situació actual i després també els projectes de tots els embolsaments i tots els recorreguts que fa l'aigua. S'han posat tots els ponts, este per exemple és el pont de l'avinguda de la Ribera, que era la que va a Carqueixent, i en tot això s'ha fet una modelació hidràulica. I la modelació hidràulica ara el meu company parlarà de lo que ha donat. Sí, la modelación hidráulica se ha hecho en 4 escenarios a partir de los cálculos hidrológicos que estábamos viendo antes. A partir de los cálculos hidrológicos tenemos los caudales de entrada a los modelos hidráulicos y con los modelos hidráulicos podemos determinar los mapas de calados para los diferentes niveles de riesgo que estudiamos. Voy al revés. Bueno, el modelo hidráulico partimos de un modelo digital del terreno que se depura convenientemente para ajustarlo lo máximo posible a la realidad, y se han introducido, por ejemplo, aquí están representados todos los muros que hay en esta zona que condicionan muchísimo los flujos, además, en toda la parte de la antigua carretera de Avilesa, que recibe los flujos que bajan de la montaña, y todos estos muros condicionan en gran medida los muros condicionan mucho los flujos de agua, como decía. Se han modelado 4 escenarios distintos para poder evaluar en qué situación estamos en cada momento. Un primer escenario que llamamos escenario pasado, que se corresponde con la situación previa a la construcción del canal. Aquí no está construido el canal, y los flujos que... Bueno, una cosa antes. Siempre tenemos una visión global del problema. A pesar de que tenemos 3 problemas distintos, obviamente, los barrancos pequeños, la casella y el júcar. En este caso el júcar lo dejamos un poco de lado porque es un problema independiente, pero se analizan siempre conjuntamente los barrancos pequeños junto con la casella, puesto que sí que los flujos de agua están muy condicionados.
Entonces, repito, el primer escenario que se evalúa es el escenario pasado. Vemos que aquí estamos en un periodo de retorno de 10 años. Por cierto, la crecida que hubo en noviembre del año pasado es muy similar al nivel de riesgo de 10 años. Es decir, sería la crecida que sucede aproximadamente una vez cada 10 años, o en media una vez cada 10 años. En esa situación, ¿qué es lo que sucedía antes de la construcción de la primera fase del canal? No tenemos desagüe a la casella viene desbordada, pero no hacia Alcira, desborda por la margen izquierda, es decir, la casella en 10 años de periodo de retorno funciona razonablemente bien. Tenemos unos flujos que vienen en esta zona que se concentran en esta parte que es un hondo, es una zona baja, y tenemos los 4 barrancos que bajan de la montaña. Les Estreles y el Barranfos salen por la parte de arriba de la factoría de Avidesa, inundando la zona de la Alquerencia y con un flujo tendente hacia el norte, mientras que el de Gracia María y el de la Arena, estos dos chocan contra el muro de Avidesa, toman dirección sur y se concentran básicamente en la zona de la Rotonda y entran por la calle Gandía hacia la zona de Les Bases, que es la segunda zona que se inunda. Esto supongo que os suena bastante porque es algo que el pueblo lo ha vivido, me imagino que varias veces. En ese mismo escenario pasado, sin canal, evaluamos a 25 y a 100 años de periodo de retorno. A 25 años vemos que toda la incidencia se incrementa en gran medida, es decir, ya no estamos hablando de un pequeño flujo de inundaciones de pocos centímetros, sino que empiezan a subir los niveles, y a 100 años esta situación no se ha vivido, pero con un nivel de riesgo de 100 años de periodo de retorno, las inundaciones son absolutamente generalizadas, con calados elevadísimos en todo el casco urbano, con unos daños muy cuantiosos. Sin contar el Xúquer. Sin contar el Júcar, efectivamente. Esto tiene más incidencia que el Júcar ahora mismo sobre Alcira. Pasamos al segundo escenario que evaluamos. Este segundo escenario es el escenario de situación actual, es decir, en qué situación estamos ahora mismo, con la primera fase del canal construida. Aquí puede verse. Tenemos el canal construido, este canal nos permite sacar flujo hacia la casella, desde la rotonda hacia abajo. ¿Qué es lo que sucede a 10 años de periodo de retorno? Bueno, pues a 10 años de periodo de retorno, los dos barrancos que entran por la parte norte, no les influye absolutamente nada, como es lógico, el canal arranca aquí, por lo tanto estos dos barrancos llegan a esta zona y toman su dirección norte, básicamente sin ninguna incidencia. O sea, el canal no tiene ninguna incidencia sobre los dos barrancos del norte, la primera fase, la que está construida. Los dos barrancos del sur, como veíamos, chocan contra el muro, vienen en este tramo de una forma más o menos descontrolada, pero aquí ya se captan los flujos y se conducen hacia la casella. ¿Qué consigue el canal, por lo tanto, en situación actual? Pues el canal consigue una mejora en toda esta zona de aquí. Lógicamente no consigue mejoras en la zona de la Alquerencia y en la parte del norte, puesto que no afecta al flujo de estos dos barrancos. Sí que parte de los flujos de los de abajo los recoge y los conduce hacia la casella y por lo tanto mejoramos la zona de desvases. Y aquí están las diferencias, es decir, se consigue una mejoría. Esta mejoría es leve, no es una gran mejoría. ¿Y cuál es la explicación? La explicación es la siguiente. El problema no está en el canal en realidad. El canal funciona muy bien, funciona fantásticamente bien y protegería muy bien a la ciudad de Alcira, como luego veremos en los siguientes modelos. El problema está en la propia casella. El problema es que este sería el modelo de 25 años de periodo de retorno, aquí se ve más claramente. Volvemos a tener los dos barrancos de arriba sobre los que no tiene ninguna influencia el canal y que toman dirección norte, y los dos barrancos de abajo se concentran en esta zona. ¿Qué sucede? Que este desagüe del canal en la casella está condicionado por el nivel que tiene la casella. Como todos sabéis, tenemos aquí unas compuertas precisamente que se cierran cuando el nivel en la casella sube excesivamente. Esto es bueno que se cierre, porque si no se cerraran y la casella funcionara en dirección contraria, se nos saldría por aquí e incrementaría las inundaciones. Luego es necesario cerrar esas compuertas. ¿Qué sucede entonces? Que los flujos que vienen hacia acá, en principio, conseguimos que salgan hacia la casella.
Sin embargo, el problema viene cuando la casella coge nivel y cerramos con puertas, volvemos a tener el flujo que se producía cuando no teníamos canal, es decir, los flujos toman dirección hacia el interior del casco urbano por la calle Gandía y se concentran tanto en la zona de desvases como en la de la Querencia por los que tenemos arriba. ¿Cuál es la mejora a 25 años de periodo de retorno? Es decir, cuando subimos un poco el nivel de riesgo. Prácticamente ninguna. Es decir, un canal que funciona razonablemente bien a 10 años de periodo de retorno, a retornos superiores ya deja de funcionar. La explicación está un poco antes. Aquí. Es decir, estos son los hidrogramas de los barrancos que llegan antes de que llegue la casella. Mientras no ha subido el nivel en la casella, la casella no nos trae mucho caudal, estos están pudiendo salir. El problema es cuando el nivel en la casella llega muy rápido a un nivel suficiente como para que estos ya no puedan, no podamos verter al barranco de la casella. Por lo tanto, y en conclusión, tenemos una infraestructura bien calculada, bien ejecutada y que tiene su funcionalidad, pero que no está funcionando porque en el punto de vertido el barranco de la casella no le permite que desagüe. Y de ahí vienen los problemas que se han observado. Para 100 años de periodo de retorno, todavía incrementamos más todo esto, es decir, para 25 el funcionamiento del canal ya no conseguimos que para 25 años funcione bien porque la casella impide el desagüe, para 100 años pues con mayor motivo. Bueno, aquí se ve, pasamos ahora a ver por qué funciona mal, por qué la casella está impidiendo el desagüe. La casella básicamente en esta zona de aquí tiene un cauce pequeño, pero en realidad su cauce se prolonga por la margen izquierda, es decir, la casella y el barranco del este casi funcionan conjuntamente como un cauce único en esta zona. Toda esta franja tiene bastante capacidad para conducir flujos, con lo cual en esta parte no hay excesivos desbordamientos. Por aquí más o menos funciona bien. El problema lo tenemos aquí. El problema lo tenemos en esta parte de aquí. Desde el puente, no recuerdo el nombre de la carretera, el puente que cruza el polígono. Desde el Pont de Xàtiva hasta la confluencia con el barranco de Barcheta. El barranco de Barcheta ya está a una cota mucho más baja. Desde el Pont de Xàtiva hasta donde terminan las naves, la casella está totalmente constreñida entre el malecón y los propios edificios. Tenemos un paso muy estrecho y si alejamos el zoom, digamos que es el único punto por el que puede pasar el agua. Si por aquí no hay suficiente capacidad y no puede pasar suficiente cantidad de agua, lo que hace es subir el nivel. El agua va subiendo el nivel en esta parte de aquí hasta conseguir ir pasando mayor cantidad a base de subir el nivel. ¿Qué pasa? Que llega un momento que ese nivel es incompatible con el cauce y el flujo ya deja de pasar por aquí. Se nos sale y nos pasa por el pueblo. ¿De acuerdo? Hay 14 metros. En la sección mínima hay 14 metros, escasos. De ancho, sí. Aquí tenemos las curvas de nivel. Esto sería un perfil longitudinal del cauce de la casella. Se ve muy bien además el efecto. El Júcar lo tenemos aquí abajo. Y el problema, hay dos escalones. Son los cerros de los que hablaba antes Juan, esas formaciones geológicas. Tenemos un salto que es el propio cauce del Júcar, que está mucho más profundo. Aquí estaría el Barcheta y aquí tenemos un escalón. Aquí estaría el Pont de Xàtiva, que es la CV41, y aquí tendríamos el punto de vertido del canal. En la CV51, justo aguas arriba del puente está el vertido del canal. Y como vemos tenemos un escalón y un segundo escalón. Pero el estrechamiento hace que la lámina de agua nos suba hasta unas cotas muy elevadas. Al tener los niveles del agua aquí arriba, el canal no puede desaguar. El canal viene aquí perpendicularmente y no puede desaguar. Este es el mapa de calados de la crecida del 5 de noviembre, como comentaba antes, es más o menos la correspondiente a 10 años de periodo de retorno. Es muy similar al mapa de calados de 10 años de periodo de retorno, donde se registraron inundaciones en la zona de la Alquenencia por los dos barrancos que van en dirección norte y en la zona de abajo
Desde el momento del cierre de compuertas, parte del flujo se consiguió desaguar a la casella, pero desde el momento que se cierran compuertas, todo el agua que queda concentrada en la rotonda termina entrando por la calle Gandía hacia la zona de los bases. Tercer escenario que evaluamos. Este escenario lo hemos llamado escenario canal. Este sería lo que sucederá en el momento en que esté construida la segunda fase del canal. Ya tenemos construida esta parte y entonces para 10 años de periodo de retorno, los dos barrancos que vienen por la parte norte entrarían dentro del canal y todo el flujo terminaría aquí abajo. Que hemos conseguido eliminar todos estos flujos que vienen hacia la zona de la orquedencia, porque estos ya se pueden encauzar hacia aquí abajo. El problema que tenemos es el mismo. Una parte del flujo conseguiremos sacarlo a la casella, pero en el momento en que la casella coja nivel, el canal dejará de funcionar correctamente y los flujos acabarán entrando hacia el pueblo por la calle Gandía. Exactamente igual que sucede ahora. Exactamente igual que está sucediendo ahora. Este es el mapa de diferencias a 10 años de periodo de retorno. Con la construcción de la segunda fase del canal, vemos que se consigue bastante mejora en toda la parte alta. La primera fase produce una mejora en la zona de las bases, la segunda fase produce una mejora en toda la zona de la orquedencia. Para 25 años de periodo de retorno, un poco lo mismo, la misma situación, es decir, el canal tiene capacidad suficiente como para encauzar todos los flujos que bajan de la montaña hacia el sur, los otros dos también. Tendríamos en esta zona toda la concentración del flujo proveniente del espiral y el canal con el mismo hándicap, es decir, funciona muy bien mientras la casella no coja nivel. En el momento que la casella coge nivel, el canal deja de funcionar y los flujos vienen hacia esta parte de aquí. Sí. Retomar a Juan para hablaros de la propuesta de soluciones que hemos hecho. Bueno, aquí tenim una comparança de les capacitats que tenen el projecte del canal en el tram que queda per construir. Estan al voltant de 60 metres cúbics per segon. Estan al voltant de 60 metres cúbics per segon. Hi ha un tros que té un poc menys, però és perquè hi ha en la marxa esquerra el terraplè és un poquet baix. Bueno, és una qüestió de mig metre. El fet és que, segons l'estudi hidrològic, els cabals que aquest canal seria capaç de controlar serien no menys que els dels 500 anys de període de retorn en la part alta i el de 100 anys en la part final. Així això se queda en el 25, però en una xicoteta correcció mínima se passa als 100 anys. És a dir, la conclusió d'això què és? Quina és? Bueno, doncs que el canal en la segona fase és capaç de donar-li una seguretat molt important, equivalent a la que té el SIDA respecte del Xúquer, és a dir, un retorn de 100 anys, si no fos perquè té el problema del final. És a dir, que tenim una obra que no trobarà la seva, utilitat completa fins que no se li lleve el qual de botella que té baix en la casella. Per això volem insistir en la complementaritat de les dues coses. Esta obra és una obra que és assequible per a un ajuntament. Les obres del Xúquer són obres estatals, ni l'autonomia pot tenir elles, per raons econòmiques. Però l'obra de la casella, o les intervencions que fan falta en la casella, estan en terra de ningú. L'Ajuntament no les pot abordar, per raons econòmiques. I a l'Estat són obres massa locals com per a que entren, diguem, l'administració central de l'Estat. És a dir, estem en un punt crític.
en el qual, pues, bueno, jo estic apuntant a una administració molt concreta, que és la que està enmig. Perquè és un problema que està enmig. Bueno, en aquestes premisses, les actuacions o una proposta de solucions per a dissenyar les intervencions de la de cada casella, el que han pensat és una sèrie de, diguem, postulats. Primer, el que es faig en la casella té que funcionar adequadament per a un cabal de retorn cèntric. No té sentit en l'obra de la casella anar a 500 perquè del Xúquer estem en 100 i dels barrancs de la muntanya també estem en 100. Però tampoc té sentit anar a 25 o 50 perquè entonces tindríem un risc menor, un nivell de protecció menor que respecte als altres dos. És a dir, tenim que igualar. Lo lògic és que se faci un nivell de protecció similar per al Xúquer, per a la casella i per als barrancs de la muntanya, pels tres. Necessàriament es va produir una secció crítica al final del tram urbà, en el cantó del polígon industrial. Bueno, això és un tema molt tècnic, el règim ha de ser subcrític. El tram urbà hi ha que reduir al mínim l'amplària del canal, bàsicament per no afectar a les edificacions de la marxa esquerra. Ahí tenim un problema. En estos moments el hueco és de 15 metres, 14 i mig, en el pont de la carretera de Sant Ivan. Però tenim unes edificacions que cal preservar en la marxa esquerra. I en la marxa dreta tenim el malecó i la carretera. Estem entre uno i l'altre. Apurant molt, se poden arribar als 20-25 metres. I si se toca l'enllaç de carreteres, pot ser que se pugui arribar a un poc més. Però de més de 25 serà molt difícil que se passi. I tenim que ajustar-nos a això. Ahí té que fer una intervenció que, lamentablement, té que ser dura. Perquè és que no hi ha qüestió. O t'emportes les cases que estan protegides o t'emportes la carretera. Al final ja tens que donar-li amplària al pas de l'aigua. I trobem que seria raonable anar als 25 metres. Després, en el tram del centre comercial, ja tenim un poc més de lloc. Hi ha 35 metres en aquests moments sense fer expropiacions que encareixen l'obra i, per tant, ahí estem millor. També és important col·locar una secció crítica entre un tram i l'altre per independitzar el funcionament de la casella de possibles riuades del Xúquer i, finalment, una conclusió molt important. Hi ha que baixar la línia d'energia en la confluència en el canal a la cota 18,5. En la cota 18,5 en aquest moment està a 21, la cota d'energia, i per això s'inunda, per això no funciona bé les coses. Hi ha que baixar un metre i mig, 2 metres el nivell de l'aigua, per a que tot funcioni d'una manera, diguem, homogènia. Aleshores, la solució que estem proposant... Juan, ¿estás hablando del Casella o del canal? Del Casella. Esos 2 metros aquí que veis, ¿al Casella o al canal? El Casella. Casella no, el canal no. Vale. El canal, si se baixa el nivell de Casella, entonces, anem a veure. En un sistema d'estos, el nivell de l'aigua està determinat de baix a dalt. És a dir, nosaltres, com a punt de control, estem considerant la rotonda. Però el canal funciona bé si li baixes la cota d'energia en l'entrega. De manera que nosaltres la solució que hem dissenyat el que ha fet ha sigut anar fent una obra cada vegada més important fins que trobem que el canal tinga en la rotonda la cota baixa de la 20,5. Perquè si baixa de la 20,5 ja no se necessita. Sense tocar el canal. És a dir, tot això ho està controlant
una secció crítica, però que regolfa cap a dalt. La secció crítica és el pont de la carretera de Xàbia, no és un altre. I el que hi ha que baixar és, hi ha que baixar aquest punt, el que faci falta per a que dalt no regolfi, no s'inicia per regolfi, i per a que el canal funcioni adequadament. I això, el que han plantejat, bàsicament, és tres trams, tres trams d'intervenció. En 1 quilòmetre, per exemple. Bueno, bàsicament, el que se té són tres trams, un tram verd de la confluència de la Targeta fins al Xúquer, un tram de canal convencional, lamentablement, en l'ample, tot l'ample que ens deixen les infraestructures, i després un tram ja en una secció més, diguem, ambientalment més correcta, en el tram del centre comercial, i en tot això tenen que anar fora els dos ponts. Són incompatibles. Este per estret, el pont de la carretera de Xàtiva per estret. I el pont de la carretera de l'avinguda de la Ribera també perquè cal baixar el nivell baix del pont. I això no ho pots fer sense tocar els fonaments. Vull dir que, lamentablement, també tindràs que carregar-te i pont. Els marcs d'aixos ponts estan fets metro i mig o 2 metres més fondo, que això ho va demanar Pedro en el seu dia, perquè li van demanar. Cosa que l'Ajuntament no escolta en l'Ajuntament que estiguera. Pedro va manar baixar aquest marc perquè tots els càlculs de l'avinguda de la Ribera ignoraven que el Casella passava per allí, en lloc de passar per la zona de Vilella. Ignoraven el alcalde Juan Antoni. Hi ha moltes coses per a condicionar la cosa. Ojalà. Així estem parlant d'estudis previs de solucions. Quan uno intenta fer les coses, però després, moltes vegades és com si uno fa obres en casa, que uno pensa, no, és que això després ho ampliarem i després resulta que no aprofita. Ojalà. Jo no dic que no, però el que sí que és clar és que cal baixar. Cal baixar i també té 4 ulls, però 2 estan quasi utilitzats per la manera que té el canal d'acoblar-se en planta. Bueno, el cas és que, com ha dit, 3 trams, el central més artificial, els laterals hi ha que compensar la duresa de les solucions de la solució del tram central, hi ha que compensar-la en fer una cosa ambientalment més correcta. I bàsicament, de lo que estem parlant és d'això. Però, com ha dit, això és un estudi de solucions preliminar que després tindrà que ser, diguem, repassat, i ja en aquest moment ja tenim elements de juït com per a saber que això se té que modificar molt. No ens fa falta que li traguem moltes fotos, perquè ja d'eixida hi ha coses que se tindran que modificar necessàriament. Bàsicament, és el següent. Una secció primera, que li han donat 20 metres, intentant respetar les edificacions aquestes protegides i menjant-se un pont de la carretera. Després una secció ja natural en terres, per fer-la revestides de vegetació, una secció ja natural, a partir d'aquest punt, en una caiguda, per acoplar les energies d'una secció a l'altra, en una caiguda, una secció en terres, una secció vegetal, bàsicament. Fins al pont de la Ribera, i ahir hi ha actuacions ja per obrir i fer un embut i una baixada baixant la solera d'este pont. Baixant la solera d'este pont. Si se pot estalviar el pont, millor. Si no, pues, haurà que rascar-se la butxaca. Bàsicament. Però, com a dia abans, tot això
de passar això. Així hi ha una cosa que no s'ha reflectat. Ahí és on tenim, així és on tenim el punt d'estret. El punt d'estret està ahí. Ja partint de la base de que no anem a minxar aquestes cases, per ahí baix, per ahí dalt, sí que se pot. Perquè això són les quadres, les traseres de les fàbriques i se pot guanyar un poc més. O guanyes per ahí o guanyes per ahí. Però, així tenim aquest enllaç. Aquest enllaç es va fer, i jo estava a mi, quan estava ahí. És a dir, fa anys 75 més o menys. Anys 75 estava en obres. Vull dir que té vora 40 anys. Vora 40 anys. Vull dir que aquesta solució en aquests moments urbanísticament no té trellar. Avui no s'afegeix. Entonces, això molesta. El pont s'ha de què refer. Així, pareix més lògic adoptar una solució més urbana, correcta, tipus rotonda. Tipus una rotonda a nivell d'esfer l'enllaç i fer un enllaç que siga urbanísticament més coherent que el que hi ha. És una carretera elevada que no, això ara no se fa. I aprofitar això per a guanyar espai per a endolçar aquest tram. És a dir, quan més puesto tinguem, més podem fer una solució natural. Una solució ambientalment més interessant, menys dura. I on sí que se pot, clarament, és en aquest tros i també en el tros de baix. En el tros de baix, el que passa és que el tros de baix ja entra. El tros de baix entra dins de lo que és el pla d'inundació del Xúquer i això sí que se té que fer en combinació en la Confederació. I això, la Confederació ja dirà el que se té que fer ahí. El que nosaltres proposem, bàsicament, és una renaturalització, que és el que s'està fent ara en tota Europa. És a dir, una actuació ambiental que no té a sols la finalitat de defendre, sinó també la de recuperar l'espai per al riu i per a l'ecosistema fluvial. És a dir, d'alguna manera, este tram, el que passa és que és competència de l'administració central. Ahí ja el que podem és aconsellar i intentar diguem una coordinació de totes les administracions. Com ha dit, això no és un projecte. No cal que miren línies ni coses. Això és un primer esborrany del tipus de solució, però ja d'eixida les perspectives són de poder tocar l'enllaç, de carretera. I en això sí que s'hi guanyaria un tot. De passar de 20 metres a passar a 25, pues la cosa canviaria un tot. Bé, és una idea de lo que es pot fer, però, com ha dit, els processos són polítics i hi ha moltíssim que fer en aquests moments. La idea que vull dar és que tinguin clar que tenim un coll de botella que lamentablement això ens obliga a una intervenció un poc dura, però que això cal conversar. Però tenim aquest tros. Tenim el coll de botella i aquest coll de botella és el que està condicionant tot. El pont, les edificacions, l'espai que tenim entre l'enllaç de carreteres i les edificacions que estan a la banda sur del pont de Xàtiva. Aquest és el coll de botella que tenim. I diguem, ¿quieres terminar tu?